N'ha comprat formatge, n'ha comprat olivada, ha tastat coques... Paté d'albergínia, de carxofa, he comprat un fenoi. Ara estem provant la cervesa de raïm i hem comprat uns pocs. Jo estic al tanto de tot això perquè jo visc en Benimaclet i en Benimaclet també fan mercat de proximitat. El fet de menjar no és només un fet físic, sinó també un fet ideològic, cultural, emocional. Jo t'explique, en ma casa és que la família els vull llaura horts, jo m'he dedicat a altres coses, però sempre t'ha quedat aquest gusanillo de que tots en la família, tios, pares, tals, han dedicat i han estat directament abocats a l'agricultura. Estava ficat en alguns col·lectius que tenien que veure en la defensa de l'horta, en l'agricultura ecològica, en les varietats locals, no? Soc de família llauraora, mon pare ja era llauraor, aleshores des de xicoteta també he tingut aquest vincle. A ton tio i tal, jo vull fer agricultura ecològica, tu no estàs bé, xiquet, no? En aquell entonces érem molt poqueta gent, però tingui la sort de treballar un poquet en Vicent Martí, que és un històric d'ací de l'Horta Nord, comprovant que se podien fer coses sense pesticides ni res. És molt important sobretot poder menjar i adquirir productes de proximitat i de l'horta. Que era una economia diferent, no? Una economia real, de proximitat, on els beneficis són per a la gent que treballa el camp. També una etiqueta de València i de la comunitat valenciana que defèn l'ecològic. La venda directa el que facilita és que tu sigues la que controla els preus que poses per a fer sostenible aquest tipus de projecte i aleshores podem donar esperança de futur i aposten realment per una agricultura això saludable i sostenible. Home, jo crec que aquestes activitats d'eixir al carrer això per a que la gent veja el producte que fem i que vegin que és un altre nivell, no? Pues crec que és molt important perquè la gent respon molt bé, perquè la gent ho nota la diferència.